És un dels maniquís que a partir de dilluns empraran els estudiants de l'Escola d'Infermeria del CSAC. Simula un pacient intubat i monitoritzat a cures intensives. Des d'un ordinador, el professor pot provocar-li reaccions, com ara tos o canvis en les constants vitals, que obliguen els estudiants a intervenir. Los simuladores están controlados o por tablets o por ordenadores, por lo tanto los instructores que estarían trabajando con ellos estarían monitorizando y personalizando todos los casos que se trabajarían con los alumnos, de tal forma que sean lo más realistas posible. El mòdul compta també amb la recreació d'un box d'urgències i una sala d'hospitalització, així com dues aules modulars i una sala d'estudi. Les instal·lacions han estat inaugurades avui matí amb l'objectiu que contribueixin a pal·liar la manca de personal sanitari que pateixen les illes. L'increment de nombre de professionals en formació és imprescindible, és una aposta del govern, també com saben, en quant al nombre d'alumnes també de la Facultat de Medicina, de la nova Facultat de Medicina, també l'increment de metges en formació i infermeres especialistes en formació. El proceso de selección, la verdad es que ha sido muy duro porque ha habido una demanda tremenda para actualmente solamente tenemos 50 plazas y entran básicamente por expediente y por una entrevista personal que les hacemos donde comprobamos pues la motivación y si realmente tienen las capacidades y las aptitudes para llevar adelante esta profesión. En aquest primer curs la demanda de places ha estat tan alta que 150 estudiants han quedat en llista d'espera.